This train is for Docklands. El 12 de març del 2007 va entrar en servei l'estació de tren de les Docklands, que s'alçava a Sheriff Street com una promesa encara per complir i amb una única andana preparada per a un futur que albirava xifres ambicioses. En aquest sentit, la previsió feta un any abans parlava d'un volum de passatgers inicial de 5.000, amb la previsió a llarg termini d'arribar fins als 20.000, sobretot gràcies a una allau de viatgers que havia de transformar la mobilitat de la ciutat i donar impuls al nou districte financer de les Docklands. L'any 2007 va marcar l'inici real i a la baixa dels números, puix que quan les autoritats van inaugurar l'estació, hom calculava que la farien servir uns 2.500 usuaris al dia, això sí, amb l'esperança de créixer fins als 10.000 en els anys següents. Els primers trens procedents de Clonsilla i dels suburbis de l'oest arribaven amb certa il·lusió. La freqüència regular en hora punta, cada 10 minuts, feia la sensació que les Docklands es convertirien en un nou centre neuràlgic de la ciutat. Tanmateix, amb el pas del temps, les xifres van començar a explicar una història més matisada. Entre el 2010 i el 2015, l'estació funcionava amb normalitat, però sense forts increments d'ús. Les seves limitacions, servei només en hores punta de dies laborables i una connexió parcial amb la resta de la xarxa, van frenar el seu creixement. Així doncs, les previsions inicials es van anar ajustant a una realitat més continguda. Cap al 2018, la situació es va fer més clara, uns 1.500 passatgers diaris. La tendència s'havia estabilitzat per sota del que s'havia projectat inicialment i en lloc d'un creixement accelerat, el que es veia era una línia gairebé plana, condicionada més per la ubicació i la connectivitat que no pas per la capacitat de l'estació. Tot i això, les xifres no ho expliquen tot. Durant la primera meitat dels anys 20, l'ús del ferrocarril a Irlanda ha començat a créixer de nou, impulsat per canvis en els hàbits de mobilitat i una aposta més elevada pel transport públic. I encara que l'estació de les Docklands no hagi experimentat un augment espectacular de passatgers, forma part d'aquesta tendència general a l'alça, com si esperés el moment en què la ciutat l'acabi d'integrar del tot. Vista en perspectiva, la seva evolució dibuixa una corba peculiar. Comença amb grans expectatives, s'aplana amb el temps i després apunta una lleugera recuperació. Cada dia, els trens hi continuen arribant amb un flux constant però moderat de passatgers. Potser les previsions inicials no es van complir, però l'estació continua sent testimoni d'un procés més lent i realista, el creixement irregular d'una ciutat que es transforma a poc i a batzegades.